Arribat ja la primavera, quines ganes d'estiu, de sortir a ballar, de revetlles, però no, de moment això no podrà ser. Ara, el dia que obrim la porta de casa i puguem anar a una festa major, fliparem tots de l'alegria. I quan jo parlo de la festa major i de Tarragona i de passar-ho bé, i si fem referència per mi i per molta gent a la millor xaranga del món, és amb qui avui volem parlar. No els tenim a tots, perquè són molts, però tenim a tres dels capos, dels que porten des del primer dia amb la xaranga Toca Bemolls i que els tinc aquí a l'altra banda, que són el Joan Marimon. Joan, hola! Hola, Hola! Com bones. estàs? Bé, m'enganxaves a punt de sortir de casa, però al final no he sortit. Em sento interessant, doncs, perquè veus, has preferit quedar-te amb mi que sortir de casa. Això està Home, bé, evidentment. A part del Joan, tenim el Jordi Anglès. Jordi, hola! Hola, què Què tal? tal? Com estàs? Bé, a casa, jo crec que amb tothom, no? Diu bé a casa, com si això fos una novetat. No. Bueno, mira, ara de fet estàvem comentant que ja fa una setmana que estem tancadets. Sí. Ho portem de la millor forma possible. Bé, i l'altre, el tercer en discòrdia és el Marc Anglès, que és el germà del Jordi, també de Toca Bemolls. Marc, hola, com estàs? Hola, bon dia. Doncs Què mira, tal? esperant-hi per anar a dinar d'aquí a poc. Això, sembla Sí. que passin els dies esperant. Mira, ara vaig a dinar, vinga, ara després, no sé què, així passa més Ja. ràpid el dia, no? Això és com quan agafes un vol molt llarg d'hores, que esperes que portin l'hora del dinar, l'hora del sopar, igual, no? És com una activitat més al dia, no? El Sí, parar a dinar o parar a dinar. anar Sí, esperant lo següent, que així passa més ràpid tot i a veure si ens deixen sortir ja. a mi el que m'agrada del confinament és que aquests dies que parlo amb vosaltres veig els vostres espais. Per exemple, el Joan té un espai minimalista, totalment, tot i que ha posat el seu instrument de toca bemolls allà que es noti el que toca. Joanet? Home, és que s'ha d'aprofitar aquests dies per tocar, perquè si no, el dia que tinguem un bolo no sonarà res. Llavors, No. ens hem de mantenir en forma, tant psicològicament, de cap, com també de tocar i de tot, si no, Molt malament. bé. Aquesta estanteria la tens una mica buida, però trobo que alguna coseta hi podries posar. És que aquesta és la meva habitació d'estudi i la faig servir només per tocar o per fer alguna classe online amb els nens i això. I és el meu espai zen. Aquí Molt bé, no em molesta molt bé. res. Veiem el Marc, que sí que té una habitació plena de coses. Suposo que anar guardant coses de diverses revetlles, festes majors i una mica de la vida en general, no, Marc? Sí, bueno, coses que m'agraden, no? Tinc enganxines dels grups on toquem, de la xaranga i d'altres grups, pòsters de la jove, bueno, som castellers de la jove, el Jordi i jo, coses de Sí. Santa Tecla, bueno, etcètera, etcètera. Barrilets, tens molts barrilets aquí en un raconet, Barrilets també. de, sí, de cada any. Sí, sí, Molt bé, sí. Bueno, molt bé. tarragonisme, no?, en general. Total. I el Jordi, com que té enfocat a la càmera una mica cap a les bigues, no veiem massa cosa, eh? Jordi? No, ja. Ho guardo per mi. És un secret, això, No, eh? és broma. Per a No tinc gaires coses. Vic en un pis petit, amb la qual cosa s'ha d'optimitzar molt l'espai. molt bé. Quina gràcia, perquè el Jordi viu ben a prop de casa meva i fixa't tu tan a prop i ara mateix estan separats tots, no? Que no ens podem ni tocar, ni veure, ni saludar pel carrer, gairebé. Exacte. Ja. Bueno, mira, a veure si amb una mica de sort la música ens pot apropar. Molt bé. Escolta, parlem de música, perquè amb l'excusa una mica, no cal, perquè jo quan parlo de Toca Bemolls, ja sabeu que us adoro, us estimo i us tinc entre els meus ídols, però el diumenge, justament aquest diumenge a les 12, s'ha inventat, improvisat i organitzat una tocada genèrica d'Amparitos. Qui m'ho explica? Va, una mica cadascú, vinga. Jo és Hòstia, vaya que silenci. jo sóc de Reus i aquí no he arribat, però si els de Reus ho Molt volen fer, doncs també, eh? Jo tocaré poc. bé, Però però ara sí que aniré a la Tarragona. Sí, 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 sí. parlem de Segur, Tarragona, que segur. hem avançat a Sí. Reus, eh? A veure, doncs Jordi, Marc, vinga, va, expliqueu-me això del diumenge. Bueno, Do. això suposo que és una iniciativa també per distreure una miqueta la gent que està al carrer, ai, la gent que està al carrer, perdó, la gent que està a casa, que no poden sortir al carrer,
I bueno, per, ja que tenim la música com la nostra arma, no? Nosaltres ens aprofitar i fer distreure la gent del veïnat. Ja que moltes vegades passem hores d'estudi a casa i que deuen pensar, hòstia, ja està, el de la trompeta, tocant les escales, fent els exercicis de tècnica, doncs mira, els hi regalarem l'emperit de diumenge. Però bueno, crec que el Jordi us ho podrà explicar millor també, que em sembla que heu organitzat la banda, no? Que està per allà, Jordi? Vinga, Jordi, sí. Explica. Sí, exacte. És una iniciativa de la banda Unió Musical de Tarragona que, de fet, la van publicar ahir i, com que ara aquests dies estem bastant enganxats a les xarxes socials, jo crec que està agafant una volada bastant important. I, de fet, estic veient que altres grups de la ciutat, com xarangues, inclús elements del seguici, l'àliga, el lleó, la mulassa, són els que he vist jo, segur que altra gent també ho ha posat, estan dient que el diumenge a les 12 hi hagi un emperito a tota la ciutat a través dels balcons. I però s'ha de fer d'una forma unànim, perquè és molt difícil que tothom... Bueno, no, difícil no, és impossible que tothom comenci i acabi en el mateix moment, no? Una mica és llibertat de barrio, què és això? Sí, jo crec que sí. Jo crec que és el fet de tocar l'emperito... La mateixa tonalitat, si pot ser, eh? La mateixa tonalitat. Que tothom toqui les mateixes notes, a veure si qui anirà per barris. Però jo ho trobo una iniciativa super xula i crec que quedarà espectacular. Mm-hmm. Molt bé. Home, jo crec que... Bueno, al meu barri tinc un parell de músics que avui ja l'he trucat perquè s'organitzin, però jo crec que la música està present gairebé tots els barris, no? Jo crec que en moltes escales a Tarragona hi ha algú que toca algun instrument i, per tant, es tracta de sortir al balcó i tocar l'emperito, no? És això. Sí, sí, sí. A més, de fet, a la pàgina web de la banda, em sembla que, si no recordo malament, hi ha les partitures disponibles, vull dir, si tothom pot saber-se-la, perquè hi ha gent que... Bueno, nosaltres estem acostumats a tocar l'emperito, que va a Santa Tecla. Jordi, quants emperitos vam tocar a Santa Tecla passada? Que els vas comptar? Hòstia, ara m'has agafat, eh? Jo diria que 30 i pocs, 32 o així. Bé, encara em semblen pocs, eh? Entre xaranga i altres agrupacions... Doncs pues imagina, no. Nosaltres, clar, tocar-lo tant ens sabem de memòria, però ja. Hi ha gent que potser no se'l sap i això, doncs hi ha les partitures disponibles també i tot. Mm-hmm. Això és pel que fa diumenge, com diem, en aquest emperito conjunt de Tarragona, però toca bemoll, suposo que també heu vist afectada la cancel·lació de diversos bolos. Expliquem una mica, bueno, com es prepara l'estiu, que espero, desitjo, que haguem sortit d'aquest forat ja del coronavirus. Què esteu preparant? A veure... Pues mira, aquest diumenge, a la tarda, diria, o al matí, no ho sé, hem quedat tots per fer una videoconferència i tractar de fer un assaig virtual o fer alguna cosa per encarar la manera de com treballem a casa, perquè si no cadascú fa el seu. I de cara a l'estiu, doncs estem una mica a l'expectativa i ens han anul·lat bolos super xulos que ens feien molta il·lusió. I estem una mica així, que no sabem què passarà. Joan, hauries de saber si la reunió és al matí o a la tarda, eh? crec que m'enganxarà a casa, per tant... Bé, el Marc m'explicava així, off the record, que tenia una sortida a Andorra i que us feia molta il·lusió, però no pot ser, no? Marc? Sí, sí, sí. Bueno, enguany ens havien contactat per tocar en un festival que, bueno, emmarcat dins de l'Andorra Sax Fest, que és un festival sobre el saxo que fan a Andorra, doncs hi ha a la banda, paral·lelament, hi ha un festival de música del carrer que es diu Walking Sax Fest d'Andorra, i van, pues, bandes de tota Catalunya, també hi han participat bandes d'arreu de l'estat espanyol, també me sembla que de França també han arribat a anar a bandes. Bueno, i enguany, doncs, havien contactat amb nosaltres per anar-hi i, bueno, ens feia molta il·lusió perquè, bueno, al final és una actuació d'aquestes que, ostres, doncs, que és superimportant, no? Pots donar bastanta informació a les xarxes, donar bastant de boom. Al final, anar a Andorra és, vulguis o no, és canviar a un altre país a tocar i també és interessant per nosaltres i ens agrada molt, perquè, de fet, hi anem bastant a l'estiu. I, bueno, llàstima, perquè era una actuació superinteressant i, bueno, esperem a veure si l'any que ve podem tornar i volen tornar a contactar amb nosaltres. Jordi, parlàveu d'Andorra, que espero que segurament us comptaran amb vosaltres, però si ara mireu enrere quan vau començar i vau inventar aquesta xaranga, aquest toca bemolls, a dia d'avui, amb què et quedes de tot el que heu viscut? Perquè crec que us han passat coses superxules, no, vosaltres? Sí, afortunadament ens han passat coses molt xules i les hem pogut
Sí, em sentiu? Sí. Ah, vale. Sí, ara sí. Vale. Deia que afortunadament ens han passat coses molt xules i jo crec que el més important és que les hem pogut viure. I realment em costaria molt trobar-ne una, destacar-ne una, però crec que em quedaria amb el moment que ens van dir que érem els campions d'Escucha 2018. O sigui, clar. Hi ha un vídeo que... Hi ha un vídeo que es va gravar des de dalt de l'escenari que es veu... La xaranga ho peta Street Band. Exacte. I van gravar les dues xarangues que estaven pendents de veure qui eren els campions. I es veu allà una imatge, uns vots que... Bueno, jo crec que aquest és el moment amb el que em quedo. Vosaltres pensàveu que algun dia Toca Bemoll seria com... Bueno, com no, una xaranga de referència... i que tothom us va a veure, a buscar per passar-ho bé, perquè sou el top, sou una mica els Messis de les xarangues, eh? No. Messi pot ser el millor del món, no? Però, és que, Sílvia, ric perquè hi ha molts bolos, i això, Jordi, em perdonaràs, eh? Hi ha molts bolos que ens paren pel carrer, bueno, a veure, ens paren pel carrer, s'enllaren al Jordi i diuen, hòstia, el Messi, el Messi. Me diuen que s'assembla una mica al Jordi. Ja està, és una broma. Sí, bueno, això ja ho sabrà tot a Tarragona, malament. El Jordi és molt més guapo que el Messi. Ah, i a part sí. És de casa nostra. Més intel·ligent. Toma. Més intel·ligent és tot. Escolta, nois, que ja ho sabeu, que a Tarragona tenim moltes ganes de veure's. Jo que sóc de la Baixada Peixateria, el Cos del Bou, que fem les festes de Sant Roc, que per nosaltres un punt fort sempre és el vermut amb la xaranga Toca Bemolls i que de seguida que obrim les portes ja podeu sortir a tocar el que sigui perquè tenim moltes ganes de veure's, eh? I suposo que vosaltres també a la gent, no? I compartir la música. I tant. Sí. De fet, jo crec que estaríem els tres d'acord en que l'any passat, fent aquest passet més de la Revetlla Nocturna, va ser molt, molt guai i crec que molta gent de Tarragona hauria de venir al Cos del Bou a les festes perquè són unes festes superxules i molt populars, que això crec que és molt interessant perquè tots els veïns us involucreu moltíssim i ho feu tot entre valtros i després que les coses que s'hi fan són xules. De fet, el vermut que fem el dia 16 al migdia, si no recordo malament, hi ha molta gent que no el coneix. De fet, molta gent jove està dormint perquè ha sortit de festa la nit anterior i jo animo a que vinguin, perquè és una passada, és a dir, és una hora d'espectacle total de la Toca Bemolls. De fet, si em permets... Sí, digues. El nostre canal de YouTube, l'any passat vam gravar tot el bolo del Cos del Bou, perquè, hòstia, vam dir, és un bolo que ens encanta fer-lo, sempre tenim bastanta gent, molta gent, de fet, ens agrada molt, els del Cos del Bou també, bueno, hi ha com aquesta relació de com d'amistat entre tots, i si aneu al nostre canal de YouTube veureu que hi ha tot el bolo del Cos del Bou de l'any passat, penjat per temes, i, bueno, és tota la nostra actuació, tot el nostre show, doncs això, penjat per temes, aproximadament hi ha uns 10 vídeos, si no recordo malament, i allí ho podeu gaudir durant aquests dies de confinament. Aviso que l'any que ve us trobarem lloguer de carrer per tant de vídeo, eh? Perquè has anat vestit de festa, eh? Escolteu, per acabar, perquè hem d'acabar. Jo, com que el Joan Marimon és tan mono i no té res a l'habitació, però té l'instrument, Joan, agafa'l un segon, home. Agafa'l teu. Home, això, com has estat aquí, tan fàcil. Ara faré un spoiler, a veure si em surt. Jo crec que podríem fer, els altres fem el lo-lo-lo i una mica de percussió, però podríem fer res, 20 segons a l'Enferito. Aquí, mira. Això és la trompeta. A veure com va el tema del retras amb el tema d'internet, però... De la coordinació. Si toca ell, nosaltres el seguim. Joan Marimon. Haurem de brindar amb una Hombre, mica de mamadeta. El marc anglès
T'has preparat amb el barrilet. Ostres, jo no en tinc cap aquí ara. Bueno, hem vist Joan Marimó, Jordi Anglès, gràcies i visca la xaranga tot arreu molt. Salut. Visca. Moltes gràcies. Visca. Gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé. Adéu.